Està a punt de baixar-me la regla i estic pudenta. Pudenta a la meva zona vol dir enfadar, Hola, així estic, confinada i pudent. Portava tota la setmana esperant que arribara avui, perquè era l'únic dia que donava bo. Tota la setmana pensant en el dijous, per pujar al terrat i que em pegara el sol. Era com, Dios mío, ho necessite. I què passa? Que vaig, em desperde i estic més pudenta que la fel. Que la fel. I és que tindre la regla no és fàcil. Em pixa de risa jo quan veig ai, això un poquet de xocolate. Si tinguéreu la sensació que tenim nosaltres al ventre, veuries per on clavar el xocolate. I ojo, el xocolate mos va bé, però perquè estem en pleno drama. O sigui, a voltes jo sé que va a baixar-me la regla perquè faig un drama d'una xorra. Entonces miro el calendari i ja m'entere. I què passa amb la regla? La regla és un fet que tenim la majoria de les dones que està en tierra de nadie. Què vol dir en tierra de nadie? Pues que no estem maraltes, però tampoc estem al 100%. I clar, en aquest marge d'actuació, pues, moltes voltes anem a parlar de la societat. La societat no sap com tractar aquest tema. Si tens que anar a fer feina, pues no és el mateix fer treballar en la regla que sense la regla. No és ni paregut. Passa que nosaltres estem acostumbrats ja a fer vida normal, però no és ni de rebut fer vida normal. Mos fa mal al ventre, mos fa mal l'esquena, algunes es fa mal al cap. N'hi ha dones que tenen que anar a punxar-se i tot. Per favor, un poc de comprensió. I és que damunt, nosaltres mateixes ja mos ho detectem. Ara, que jo diga que estic pudenta, no li dona permís a ningú per dir-me ai, t'ha baixat la regla. Tu què t'importa si m'ha baixat la regla o no m'ha baixat la regla? Això només m'ho podem dir entre nosaltres, perquè és un acte soror, perquè sabem per on està passant l'altre. Pregunten com estic, si em veu que estic trista o que estic pudenta o que estic no sé com, per què no em dius què et passa? En vez d'en seguir anant a lo fàcil. A més, encara que siga que tinc la regla, que quan tinc la regla ja no importa, ja dona igual el que siga. I dels homes el que esperem pues, és un poquet d'acompanyament i comprensió, tampoc que és tant acompanyament i comprensió. I un poc de cuidado, pues s'agraeix. Perquè no és el millor moment de la nostra vida, encara que a voltes alegra i molt que et baixe la regla. Però això no és el cas. A mi, pocs dies antes de que em baixe, em note pues, una efervescència de pudentor i de pena, que no sé on comença una i on acaba l'altra, i quan jo ja m'ho detecte, pues, ja intente no anar amollant-li el bou al resto, no? Pues sé que és mi mierda, pues vaig a intentar coure-me-la i a no donar-li massa bombo i sobretot, que és una cosa que tinc ja claríssima, no vaig a prendre decisions. Des d'avui fins al dilluns, jo no puc prendre decisions, perquè sé que no són objectives, perquè les faig des del cabreig, des del sentir-me mal, des del fons del pou, hasta el fondo. Yo toqué fondo. Después de tocar fondo, pues ja puges per amunt, però ja estarà al fondo. Damunt sentint-te culpable, perquè com el mal és meu i me'l fa el meu cos, és que encara jo tinc la culpa de sentir-me així, perquè, claro, toma pecado original. I estic farta, començo a estar ja hasta la figa de que normalitzem el tindre la regla com si fos, no sé, que t'has fet un tatuatge o jo què sé. La regla és un fet natural i fisiològic que forma part de la nostra vida, que forma part de la vida de la meitat de les persones que habitem este món, este planeta. S'haurà de posar damunt la taula. Crec que és en el Japó que hi ha 3 dies de baixa per regla. És un tema que no està ben tratat, que està carregat de tòpics i en toca molt la moral, les propagandes de les compreses i els tampons, però esto què és? Resulta que estàs al Cirque du Soleil o què? Tinc que estar obrint-me de cames i si quan em baixa la regla l'únic que vull que gitar-me el sofà i fer coconet. Claro, qui vega això dirà, ai, pues la regla és, mira, pues que xorra sang, te fes un tapó i au, i no. La sang és la part visible, però hi ha moltes coses, bueno, també hi ha altres parts visibles, com que s'ompli la cara de granets o al cul, o jo què sé. Jo quan era més joveneta se m'omplia el cul, ara se m'omplia la cara. Pues mira, això que hem guanyat. Però no treballem totes al Cirque du Soleil. Algunes tenim que estar hores sentades o fent forçades o aguantant imbècils i això un tampó no t'ho soluciona. Després està la copa, que mos ha donat la vida. Bueno, li ha donat la vida a moltes dones. I això d'aquestes excepcions que no em funciona, i n'ha provat diverses i no em funciona. Sempre hi ha desgraciades, no? Res. Que el confinament anava molt bé, se m'ha girat un poc de la castanya, per lo menos pues tinc identificat quin és el motiu,
Així que res, vaig a prendre un ibuprofeno, a posar-me el paquet, a vos en queda xocolata i que vos la pique un pato.